L'any és el 2006. El director Mike Judge estrena una pel·lícula amb una premissa aparentment absurda. Un soldat es desperta 500 anys en el futur i descobreix un món on la humanitat ha degenerat en una societat de consumidors infantils obsessionats amb marques, entreteniment i ignorància. La pel·lícula es diu Idiocràcia, títol original Idiocracy. En aquell moment, la gent va riure. Es va considerar una comèdia grollera, una pel·lícula absurda per veure mig drogat al sofà. La crítica la va destrossar. L'estudi gairebé la va amagar. Però vista des d'avui, potser Mike Judge no va escriure una sàtira, potser va escriure una profecia. I la part realment inquietant no és que la societat s'hagi tornat més estúpida. És que Judge pensava que això passaria 500 anys en el futur. I mirant el món actual, sembla que simplement va arribar massa d'hora. Aquesta és la història de com un fracàs absolut de taquilla va acabar convertint-se gairebé per accident en un dels documentals més estranyament precisos del segle XXI. Per entendre-ho, hem de començar pel començament. I al principi és un petit misteri de Hollywood. Quan un estudi gasta 30 milions de dòlars en una pel·lícula, normalment vol que la gent la vegi. Fan tràilers, fan campanyes publicitàries, envien actors a entrevistes, compren cartells. Però en aquest cas, l'estudi va fer exactament el contrari. Cap tràiler, cap promoció, cap projecció per a crítics, cap gir de premsa. Simplement van llançar la pel·lícula a unes poques sales, majoritàriament a Texas, durant un cap de setmana discret. Cinematogràficament parlant, això és l'equivalent a agafar la teva pel·lícula i enterrar-la al desert. El resultat? Un desastre financer. La pel·lícula va recaptar menys de $500,000. Per posar-ho en perspectiva, hi ha comèdies mediocres que guanyen més diners en una tarda. Però la pregunta real és una altra. Per què un estudi decideix destruir la seva pròpia pel·lícula? La resposta, segons diversos actors del film, és sorprenentment simple: por. La pel·lícula mostrava corporacions gegants convertint-se en els arquitectes de la decadència de la civilització. Empreses com Starbucks, Carl's Jr. o Costco apareixien com a símbols d'una societat dominada per marques i consum. I els executius de l'estudi, evidentment, van entrar en pànic, no perquè la pel·lícula fos dolenta, sinó perquè podia molestar els anunciants. Van decidir que era més segur perdre 30 milions de dòlars que arriscar-se a enfadar una cadena de cafè. Així que van tractar la pel·lícula com un secret incòmode. Però hi ha un problema amb les profecies. No es poden enterrar per sempre, perquè mentre els executius intentaven matar la pel·lícula, el món real començava a semblar-se cada vegada més a ella. I aquesta és la part inquietant. Quan veus Idiocràcia avui, les rialles es queden a mig camí, perquè moltes de les coses que semblaven exageracions absurdes avui resulten inquietantment familiars. Un dels paral·lelismes més evidents és la guerra contra la intel·ligència. A la pel·lícula, el protagonista no és cap geni, és simplement un home absolutament normal. Però en el futur es converteix en una mena d'intel·lectual perillós, només que perquè parla amb frases completes. La societat veu l'expertesa com una amenaça. La gent educada genera sospita. La competència intel·lectual és percebuda com elitisme. Et sona familiar? Perquè avui vivim en un moment cultural estrany. Fer la teva pròpia recerca a YouTube té sovint més valor que un doctorat. Experts en salut pública són insultats. Institucions científiques són qüestionades constantment. I en lloc d'escoltar el coneixement, escoltem el volum. A Idiocràcia, els experts són simplement els que criden més fort. Avui els anomenem influencers. I després hi ha el llenguatge. A la pel·lícula, l'anglès s'ha degradat en una barreja d'eslògan corporatiu, jerga i frases simplificades. Judge pensava que això trigaria 5 segles. Internet ho ha accelerat en només 20 anys. La nostra capacitat d'atenció s'ha reduït. Els debats complexos s'han convertit en eslògans de 3 paraules. La comunicació s'optimitza per viralitat, no per profunditat. Ja no parlem només diferent, pensem diferent. Quan tot es redueix a clips curts, frases ràpides i reaccions instantànies, el pensament complex deixa de tenir espai.
A Idiocràcia, les idees complicades desapareixen perquè són massa difícils. I si passes prou temps mirant els comentaris de qualsevol xarxa social, potser aquesta idea ja no sembla tan absurda. Potser la pel·lícula no estava exagerant. Potser simplement estava observant una direcció. I la pregunta incòmoda no és si la pel·lícula tenia raó. La pregunta és una altra. Si una sàtira del 2006 s'assembla tant al món actual, què diu això sobre el món en què vivim?